A aquesta eriçó li agrada viure al límit. Sóc un eriçó i el meu millor amic és un ocell gegant. Però quan vegi que a casa seva corre perill, Desmantelleu tot! Sí, senyor! Ens hi enfrontarem. Enfrontar-nos-hi? Què dius, ara? necessitarà la gran ajuda d'uns petits amics. Estàs bé? Estic bé. Tinc un coixí protector. Ara hem de deixar casa nostra. No podem fugir. Amb les punxes lluitem contra els dolents. Els amics no s'abandonen. Hem d'estar junts, colze a colze. És l'hora d'ensenyar-nos les punxes. Ho veieu? Sí, La vila! Exèrcit de l'aire al vostre servei! Trobeu-los Sí, senyor! una aventura en què volaran. Escaparan, Molt bé, tenim un fugitiu. Jo no vull sortir. atacaran i salvaran el món. És l'hora del Bobby! Bobby l'eriçó. Estrena als cinemes el 29 de novembre.